El Castell de Montesquiu ha presentat aquest divendres els nous espais museïtzats i la nova visita guiada. El nou projecte consisteix en un nou discurs de l'espai amb un recorregut històric ampliat que fa incís en les etapes més destacades del castell i la nissaga dels Besora i l'Origen, així com del territori que l'envolta i les noves sales dedicades a la família del Juncadella, últims propietaris del castell. Durant tots aquests anys s'han anat fent innovacions i canvis, però va haver un moment determinant, que va ser l'any 2018, quan es va decidir que havíem de fer unes noves visites. No? Per què? Doncs perquè havíem anat trobant en la sèrie de temps indicis o fins i tot documents de que havíem anat, que tenia molta informació que en aquells moments no estàvem aportant a les visites que estàvem fent fins a aquells moments. Sobretot en l'Arxiu Comarcal de Ripoll, documentació que s'havia trobat aquí, però també en altres arxius. Llavors el que vam fer va ser començar per un encàrrec del que era una recerca documental en diferents arxius, un buidat. A partir d'aquesta recerca documental vam tenir molta informació i vam anar per una banda a canviar el que era el discurs per traslladar, vam fer un canvi tenint en compte que sobretot ens concentràvem molt en el que havia sigut l'última família habitant del castell. No? I nosaltres el que vam fer va ser tirar enrere en el temps i ara en aquests moments les visites aprofundeixen els 1.000 anys d'història del castell de Montesquiu. Evidentment no expliquem els 1.000 anys, és molt tros, sinó que el que fem és ens centrem en els moments més destacables, no? Bàsicament són 4 moments. El castell és visitable des de 1993, un fet que va acostar aquest patrimoni al poble de Montesquiu. Per establir el nou discurs de l'espai s'ha comptat amb la col·laboració de la gent gran del poble i de l'Ajuntament. El castell ha estat un element emblemàtic, no? per tot el que representa. Sí que és cert que durant molt de temps el castell estava molt apartat del poble, llavors des de l'any 93, com abans s'ha explicat, doncs hi va haver un canvi, es va començar a obrir el castell a la població i la veritat és que ara en podem gaudir molt més, no? Llavors, destacar també que per aquesta nova visita que s'ha fet, agraïm molt que hagin tingut en compte persones del poble, persones grans que van poder recordar i explicar-nos les seves vivències que tenien de l'última família que va viure aquí en el castell i que van fer un treball col·laboratiu molt maco. Des del Consorci de la Vall del Ges, Orís i Bisaure, el seu president, Marçal Ortuño, destacava la importància patrimonial històrica del castell, uns fets i una història que remunta als 1.000 anys d'història i que queda reflectida en la visita, que es centra en 4 moments clau de la història de l'edifici. És un patrimoni cultural que tenim molt important en el territori i des de l'administració ens hem d'esforçar al màxim això, poder-lo fer accessible a tothom, i crec que aquestes visites guiades amb aquesta nova visió que no es centren tant en les últimes èpoques del castell sinó en tota la història, enllaçant-ho també amb els episodis més significatius de la història de Catalunya, faran que es desperti més interès, tinguem més coneixement i, per tant, enriquim una mica el territori. Una altra de les novetats de la nova visita és la que s'ha adaptat per les escoles, fent una ruta sensorial i experimental segons l'edat dels alumnes. És un programa educatiu que tracta els mateixos continguts que la visita guiada pel públic general, però d'una manera diferent, perquè els nens, nenes, des de P3 fins als joves de secundària, coneguin el territori, la història del territori i la història del castell de Montesquiu d'una manera participativa i dinàmica. Llavors hem preparat diferents materials, diferents tipus de visites que estan adaptats a les edats i a les capacitats de cada grup d'edat. No? Llavors, per exemple, tenim des de una visita molt curteta amb una temàtica que gira al voltant de la troballa d'un escut i després un taller pels més petitons, fins a secundària fem com una mena d'escape room, un joc cooperatiu en el que els alumnes descobreixen la història ells de forma autònoma a través d'unes propostes que els fem en diferents sales del castell. Llavors és això, que ells siguin autònoms, que descobreixin i facin i participin de la visita, i a mesura que van fent-se grans, el nivell d'autonomia és més gran. El projecte, malgrat ja entrat en funcionament, encara pretén ampliar algunes sales del castell i habilitar-les per ser visitables, i seguir explicant la història del castell i els seus habitants.